112.400 aturats. Aquesta és la xifra en què va tancar l'any 2009 les Illes Balears, segons l'enquesta de població activa. Persones sense feina que reafirmen la duresa de la crisi econòmica que ha sacsejat de valent la nostra comunitat. Balears lidera, de fet, l'increment de l'atur amb un 61%. Segons l'enquesta de població activa, que és la que s'utilitza per comparar la situació del mercat laboral a l'àmbit europeu, les Illes Balears varen sumar a les llistes d'aturats 42.900 persones l'any passat, el doble que durant el 2008. Es tracta de l'increment percentual més elevat del conjunt de l'Estat, un 61%, i situa la taxa d'atur en el 19,5%, 7 punts superior a la de fa un any. Les xifres tampoc són gens positives per al conjunt de l'Estat, que, segons l'EPA, ha sumat 1.100.000 persones més sense feina en els darrers 12 mesos. La taxa d'atur frega el 19%. La incorporació de joves al mercat laboral a la recerca d'una primera feina és, segons la Conselleria de Treball, una de les raons que expliquen el fort augment de l'atur a la nostra comunitat. Si la població activa a les Illes Balears no s'hagués incrementat, estaríem parlant d'una taxa d'atur entre 2 i 3 punts percentuals inferior. Segons l'EPA, en aquests moments hi ha més de 460.000 persones que tenen feina a les Balears, un 6% manco que un any enrere. Una xifra millor, però, que la que s'esperaven des del sindicat UGT, que apunta a diferències importants amb el nombre d'afiliats a la Seguretat Social. La resposta, segons ells, és en l'economia submergida. Si nosaltres teníem una preocupació per l'increment important d'atur, per la reducció d'ocupació, però que avui hi ha un altre element, sinó és que hi ha una borsa que estem parlant de més de 40.000 treballadors ocupats que estan fora del control legal, per la qual és l'economia submergida, i això és la preocupació afegida d'aquesta dolenta, aquesta població activa. Des de Comissions Obreres valoren negativament tant la pèrdua de llocs de feina com l'increment de l'atur. Per això exigeixen reforçar les polítiques d'ocupació. Que se posin en marxa les polítiques necessàries per posar les persones en primer lloc i per començar a parlar de crear ocupació d'una manera seriosa. El sindicat demana també que s'iniciïn les negociacions per reforçar la renda mínima d'inserció i garantir una ajuda pels qui no tenen cap prestació, ja que al febrer s'acaba l'ajuda dels 420 euros.